La Barca de Menorca s'ha preparat a fons per un dels partits més importants d'aquest tram de la Lliga. A la pista de l'Aro Rioja s'hi jugarà la possibilitat de fermar virtualment la segona plaça i, per tant, l'accés directe a les semifinals dels play-off pel títol. L'equip hi ha viatjat sense pressió. Més que hem de guanyar, és una oportunitat per nosaltres per fer un pas endavant. Que si perdem, doncs sabem que tenim un parell d'oportunitats més, però és la primera oportunitat per donar el pas important endavant. L'Aro és un possible rival a les semis de la Copa, però el vestidor s'ha prohibit xerrar de la competició del CAO aquesta setmana. L'equip d'Alberto Avellaneda ha derrotat 3 vegades les ciutadellenques enguany, 2 a la pretemporada i també a la primera volta. Ara és el moment de girar la truita. És un equip fort en atac, jo crec que saber llegir, sacar bé per millorar el nostre bloqueig, impedir el seu atac i a partir d'aquí defensar tot el que puguem. La col·locadora de Sant Cugat, que va jugar a l'Aro el curs anterior, s'ha convertit en un recanvi de garanties de Maria Barrassa. La catalana està satisfeta del canvi. Un club gran, un club professional, un club que la gent del club treballa per les jugadores perquè estiguin el millor possible i també les referències que tenia de jugadors que havien estat aquí. Diumenge, a partir de les 12, la Barca es posarà la disfressa guanyadora per cercar una victòria clau.